C32, 11 del matí, peatge de l'autopista Pau Casals. Els Mossos d'Esquadra munten un control per fer proves d'alcoholèmia i de passada controlar que els conductors portin el carnet. Des que l'1 de maig la reforma penal va convertir en delicte el fet de circular sense el permís de conduir, els Mossos d'Esquadra han denunciat de mitjana 13 conductors al dia per aquest motiu. La majoria perquè no l'han tingut mai, uns altres perquè el tenen retirat perquè s'han quedat sense punts i en 8 casos perquè eren menors d'edat. Avui hem fet un control, hem aturat uns 20-25 vehicles amb un control aleatori de trànsit i un principi podem trobar cap tipus d'infracció referent a permís de conduir i documentació dels conductors. És difícil, per sort, trobar persones que no tinguin permís de conduir. No es pot dir una dada concreta d'estadísticament al dia quan s'agafen. Segons el Servei Català del Trànsit, aquest primer balanç servirà per dissenyar estratègies per actuar contra les més de 100.000 persones que només a Catalunya es calcula que circulen sense permís. L'administració assegura que es continuaran fent controls aleatoris. Durant el mes de maig, i només a la ciutat de Barcelona, la Guàrdia Urbana ha tramitat 244 denúncies per no dur o no tenir el carnet, la de Girona 22 més, la de Tarragona 25 i 26 la de Lleida. El Codi Penal preveu penes de presó de 3 a 6 mesos o multes i treballs comunitaris per als infractors.